Bon dia, amigues i amics de Compromís, de nou així amb vosaltres al Parlament Europeu, a Brussel·les, al vostre Parlament. I abans de tot, una felicitació per la notícia que coneguerem la setmana passada, que les falles ja són patrimoni de la humanitat. Nosaltres hem estat col·laborant des d'aquesta posició europea, menys aquest granet de sorra fent lobby, ja sabeu, donant a conèixer la festa, parlant així amb diversos companys del Parlament Europeu, també amb l'Ajuntament de Brussel·les, i bueno, pues, també hem contribuït a aquest gran treball que s'ha fet des de la ciutat de València i també des d'altres institucions. Una abraçada molt forta a Pere Fuset, al president de la Junta de Falllera, i a Raquel Alario, la fallera major de València, que estiguin així al Parlament i que han sigut decisius per aconseguir aquest nomenament i que és una gran oportunitat per a donar una nova imatge de València que esperem que s'aprofite. De València i de tots els pobles on es fan falles, perquè sabeu que a molts pobles també es fan falles i això és important, reconèixer que es tracta d'un fenomen pràcticament global al nostre país. I la setmana passada també tinguem una reunió molt important amb diversos col·lectius, sindicats i diverses agrupacions que estan treballant contra el TTIP i contra aquesta mena de tractats internacionals que vol signar la Unió Europea. Ja sabeu, el TTIP és el tractat de lliure comerç entre la Unió Europea i els Estats Units. Volien conèixer la nostra postura. Nosaltres vam ser molt clars. Ja sabeu que Compromís està en contra i ja sabeu que nosaltres hem fet iniciatives locals, autonòmiques i també en el nivell europeu per evitar que aquest tractat s'arribi a signar. Per què? Ho hem explicat moltíssimes vegades i també ho vam explicar a ells. Perquè entenem que això va absolutament en contra de la lluita contra el canvi climàtic, més un moviment major encara de mercaderies. Òbviament, difícilment és compatible amb els ideals de rebaixar les emissions de gasos i rebaixar el creixement de la temperatura, perquè sabem que això pot depauperar encara més les condicions laborals i socials dels treballadors i també les condicions de producció, especialment les de seguretat alimentària i de protecció dels consumidors. Són coses que ja han passat, que nosaltres estem denunciant, i a més perquè aquest no és el nostre model. Nosaltres no creiem que un creixement descontrolat produïsca sistemàticament benestar. És més, estem mirant com a nosaltres és tot el contrari. Recordeu, el que importa és que creixi el benestar de la població, no la riquesa d'uns quants. I la setmana passada no tinguem vídeo, hem estat esperant fins avui, fins a dilluns, perquè estaven molt pendents de les coses que estaven passant a Europa. Molt important. Ja sabeu, hi havia dos cites davant de les urnes claus per al futur de la Unió Europea. La primera, a Itàlia, el president Renzi volia impulsar una reforma constitucional i havia lligat el seu futur polític a vèncer en el referèndum en el qual es demanava el suport a la població italiana per a aquesta reforma. Ha perdut, ha presentat ja la seva dimissió, ha manifestat que va a dimitir, per tant, un moment més d'inestabilitat en esta Europa que està sotraguetxada per molts canvis. La part positiva ha vingut d'Àustria, on el candidat dels Verds ha guanyat finalment les eleccions presidencials després d'haver tingut que repetir-les degut a defectes formals. Era una situació molt complicada perquè sabeu que l'altre candidat representava a l'extrema dreta hipernacionalista i antieuropeista. Per a tots els partits que donem suport a l'ecologia política, per a aquells que pensem que l'ecologia política no és una possibilitat sinó una necessitat, una gran notícia, i sobretot per a aquells també que som europeistes i que estem denunciats com aquests moviments a Hongria, a França, a Dinamarca, també a Àustria, com hem vist, són moviments que tenen una tendència absolutament claríssima de feixisme, antidemòcrates i antieuropeus, i hem d'evitar que això continuï creixent i hem de ser molt clars denunciant-los i oposant-los. Per això estem també treballant així, al Parlament Europeu, al vostre Parlament, per aquesta Europa dels valors que sempre ha sigut la clau de la nostra presència així i del nostre treball a les institucions europees. Des de Brussel·les, des del Parlament Europeu, des del vostre Parlament.